El meu nom és Andrés Felipe Monsalve, jo soc R2 de Medicina del Treball, una gran desconeguda de les especialitats mèdiques. Aquí tenim un grup interdisciplinari que està compost principalment pels tècnics de prevenció de riscos laborals i l'àmbit sanitari. La nostra tasca és principalment la vigilància de la salut dels treballadors. Una de les tasques més importants és l'emissió d'informes d'aptitud. Una altra tasca molt important és la valoració dels treballadors especialment sensibles, que són aquells treballadors que per la seva condició orgànica o no orgànica tenen una certa predisposició que el seu lloc de treball sigui una miqueta més riscós. Una altra tasca que a mi m'agrada molt, que és la promoció de la salut, que està englobada en un concepte que es diu empresa saludable. La composa en aquest moment principalment cribatges de neoplàsia de mama, cribatge de neoplàsia de colon, cribatge de neoplàsia de pròstata i també activitats com pes saludable quan hi ha pacients que tenen sobrepès o tenen obesitat, també programes per deixar de fumar, com programa de deshabituació tabàquica i programes de vacunació. Quan tu ingresses a la residència de Medicina del Treball, principalment al principi el que faràs és anar a àrees específiques com a cardiologia, neurologia, urgències, per saber principalment què fem en el dia a dia i les malalties que poden desenvolupar els pacients. Quan anem avançant de l'any de residència, el que anem és adquirir una miqueta més de responsabilitat i ja podem fer tasques específiques a l'àrea de salut laboral. Però normalment fem rotacions molt variades, també fem guàrdies en àrees específiques com medicina i també traumatologia o inclús al CAP, també fem una col·laboració al servei de salut laboral o inclús a les altres àrees d'investigació principalment o de suport a la investigació.